Un any més, la Mancomunitat Cultural de la Marina Alta ha editat el calendari dels brillants per al pròxim 2016. Esta publicació està consolidada, en la que ja és la 29a edició, d'un creixement de vendes i de difusió. És una mare que ja que porta molts anys, 29 anys, i bueno, en la que sempre la Magma ha col·laborat, i és un clàssic d'aquestes feixes presentar aquest calendari dels brillants. En aquesta edició trobem novament els coneguts apartats que han fet del volum tot un referent cultural i de consulta tant dins de la comarca com a les regions veïnes i fins i tot a Catalunya i les Illes Balears, on també es distribueix. Cal recordar que el calendari dels brillants és un almanac literari que, junt amb l'apartat del calendari tradicional, recorda i actualitza els vells almanacs del segle XIX. La publicació es distribueix en un apartat de miscel·lània on diversos autors tracten temes relacionats amb l'etnografia, la història o l'agricultura, amb una finalitat divulgativa i alhora entretinguda. S'inclouen els pronòstics per a l'any següent el costum antic i simbòlic de barrejar en vers l'astrologia amb un desig de distribuir tota mena de bonaventures que els astres portaran per a cada signe del zodiac. El calendari d'enguany gira entorn als pactes, una temàtica molt parlada estos dies, sobretot després dels resultats de les eleccions generals. Es va considerar que, prevenint el que políticament va succeir de si poc, inclús ja ha succeït dins dels nostres pobles, ens enfrontem a un món nou, a un món desconegut pels polítics i per la majoria de les persones, que és la necessitat de pactar. Pactar no és mal, perquè pactar equival a posar en comú moltes idees i d'alguna manera pues, refrenar l'impuls de lo que la majoria podria interferir. Cada un ha portat des de la seva vessant la seva particular idea de com es té que fer pactes. Tant es parla des dels pactes fets per dos escriptors de calendari, com són un metge cardiòleg i un metge de família, com s'entén els pactes en quant al cos humà i en quant al bombardeig que poden tindre per diferents motius, tant poden ser gastronòmics com poden ser medioambientals. L'apartat de calendari segueix l'ancestral costum de dividir l'any en els temps eclesials i recupera l'encant de les onomàstiques i sant oral amb un record dels sants més entranyables i de devoció més expandida. Una edició ja clàssica i recognoscible que marcarà el pas dels mesos i les estacions i que els lectors poden trobar ja a les llibreries de la Marina Alta i de les comarques veïnes.